Senyirauxa és una exposició sobre 150 anys d'arquitectura catalana i a Catalunya. El primer repte d'aquesta exposició és que té gairebé 500 peces i, per tant, s'ha de reunir molt material de moltes diferents provinences, de Barcelona però també de fora, de Mallorca, també fons del Reina Sofia a Madrid, i aquest és un dels grans reptes, que tot arribi a temps per ser col·locat a temps. Tenim moltes fotografies, també tenim croquis dels arquitectes perquè podem veure el procés creatiu d'un edifici, d'un carrer o fins i tot d'una ciutat. També tenim maquetes de l'estudi Miralles, maquetes de la Sagrada Família, també tenim mobiliari procedent dels fons del Museu del Disseny i també tenim un gran diorama dels anys 30 i que podrem veure de manera molt exclusiva a la ciutat, i la col·locació d'aquest diorama, que per la seva fragilitat és una peça també molt excepcional, i us convidem a tots a venir-la a descobrir.